Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 3 de novembre de 2022 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia i comentari de l'actualitat amb els periodistes i col·laboradors de la redacció. Saludem en Jordi Llisterri, Roger Vilaclara. Com anem? Déu vos guard. Avui saludem és que hi ha una veu menys, avui ell per això ens ha costat. Sí, saludem virtualment a la Glòria, que avui no ens pot acompanyar des d'aquí. Una abraçada molt forta i esperem que tornis aviat. Temes que tenim sobre la taula aquesta setmana. L'Anna Robert ha entrevistat l'abat de Poblet, Octavi Vilà. Ho ha fet amb motiu de la celebració del capítol general de l'Orde Cistercenc. Un capítol que té la seva peculiaritat. Ara comentem una mica, no sé què és el que us ha sorprès més de la conversa. També ha coincidit en una setmana en què ha sortit molt als mitjans de comunicació perquè dilluns van entrar a Poblet a robar. Ho vau seguir, oi? De fet, van celebrar un capítol amb una àmplia presència de cistercencs catalans i on van reelegir el pare Lluc Turcal com a procurador general d'un dels ordres religiosos amb més tradició i més pes internacional, i d'això no se'n va parlar enlloc fins que aquest cap de setmana uns lladres van forçar a la porta de l'arxiu de Poblet, i que de fet no van entrar estrictament al monestir. No t'han d'imaginar allà lladres voltant per les cel·les o pel claustre, sinó per l'arxiu, i això sí que va ser notícia tot arreu i amb càmeres allà i tot això. Bueno, sempre estem igual, amb la cosa positiva. Ho dic perquè quan vam parlar amb l'Anna per fer aquesta entrevista, la idea de l'entrevista era muntar el capítol. L'únic que, com que ho hem fet aquesta setmana, doncs evidentment hi ha una referència al tema del robatori, però és lògic que generi aquest rebombori i que tothom en parli. Però la notícia estava en un altre lloc per nosaltres, no el robatori. Exactament. I entenc que per l'abat també era així. Sí, clar. Tot el que implica, no?, un capítol, perquè al final és trobada internacional, que té el seu pes i visibilitat, no? Quan a ells, penso que ells i elles, perquè ara en parlarem, que és una trobada mixta de les branques masculina i femenina. Però bueno, sempre m'agrada aquesta part dels capítols, no?, que té aquest punt idiomàtic de... Digues. Institucions que faci desenes o centenes d'anys que periòdicament, normalment en períodes de 5, 6, 10 anys, com a molt, es reuneixen representants de tot el seu territori i decideixen què faran els propers 5 o 10 o 3 o 6 o 10 anys, home, és una manera de funcionar bastant moderna. I això fa segles que funciona així. I amb renovació de càrrecs i amb elecció, diàleg, i escolta, avaluacions... Tenim un general que és un saldo, doncs escollim un altre i s'ha acabat. No és el cas, no estem parlant d'aquest superior general, De fet, no, l'habitual dels capítols... L'habitual dels capítols és que relegeix el superior general, però també l'habitual és que els superiors generals, o sigui, el màxim responsable de cada congregació, són períodes limitats, mandats limitats, d'un o dos. Si el mandat és de 4 anys, doncs són 8, i si és de 6, són 12, o si són 3, de 9, però no són càrrecs eterns. No més enllà, ni molt menys de governs com veiem en altres casos, sí. A mi m'agrada que m'agradaria que ens fixéssim en el... Bueno, de fet, ha estat el titular, no? Aquesta visió d'unitat que descriuen i que viuen i que practiquen entre monjos i monges, que em sembla també que és com uns, diríem allò de signes dels temps, no? És el que tocaria veure a molts altres llocs i malauradament encara no està gaire extès, però jo crec que tenen coses a dir, no? I en aquest caminar plegats... I de fet, en això que deies tu, Laura, de fet, l'Octavi Vilà també ho diu a l'entrevista, que en l'audiència que van tenir amb el Papa Francesc és un tema que ell destacava i que deia que era una mica un model per tota l'Església, no? Aquest model, o sigui, que destacava una mica com aquesta singularitat, vull dir que també és interessant això. Ara feia memòria i sí que és veritat que és una cosa que els
que els preocupa o que els fa singulars també alhora, perquè sempre que hem tingut ocasió i hem coincidit o amb l'abat de Poblet o ara amb la nova abadessa de Valldonzella o no, amb altres... Que és un tema que surt, és recurrent, per ells és important que sigui així i que es mantingui d'aquesta manera, no? I és un signe d'allò que parlen sempre de la fraternitat, no? Vull dir, en la fraternitat tots som iguals i malgrat les diferències, no? Però en un... I a vegades, malgrat també fins i tot normatives internes o alguns reglaments que han pogut sortir del Vaticà i que han causat una mena de... Bueno, en el seu moment bastanta crítica perquè significava que les branques masculines o si no era la branca masculina era un bisbe, no?, de la diòcesi havia d'anar a passar revista de l'activitat en els monestirs, bueno, que això es busquin eines per equilibrar-ho i fer-ho també a la inversa, no? De dir, bueno, d'acord, tenim això, però anem a mirar de subsanar aquestes diferències i buscar de caminar plegats perquè entenem que venim d'aquí, no? I ens devem a això. És que per tradició eclesial i per tradició social, aquestes congregacions que tenen la branca femenina i masculina, sempre hi ha una situació on s'acostuma a subordinar una branca a l'altra. I acostuma a ser la femenina subordinada a la masculina, no? I això encara queda molt, molt camí per la corda. I en aquest cas, com veus, Laura, l'extraordinari o singularitat que també destaca l'abat amb entrevistes, que quan hi ha aquest capítol general, doncs es fa conjuntament, no? Hi ha el capítol general dels cistercencs i el de les cistercenques i després es troben i es posen una mica d'acord, sinó que fan un procés de discerniment conjunt. Mm-hmm. També, i ara obriria un altre capítol, però en l'entrevista ho esmenta de passada, però m'agradaria veure per allò el forat de la finestra aquesta diversitat de la que parla, no? Que aquí tenim una tipologia de monestirs, però hi ha altres països on, no? Diu, parla del món germànic, on tenen cura de parròquies, d'escoles o... No? O en altres indrets on estan visquent una reviscolada i tenen moltes vocacions i, clar, realment que tinguin aquesta visió internacional o global a vegades fa que matisis les respostes o percepcions, no?, que tens de la teva realitat petita, local, o que pugui ser, clar, al final un monestir, el que pesa és molt el lloc, no? I ells es deuen al lloc, però... Però, bueno, en fi, que és una riquesa per ells i que ells la puguin transferir a la resta de comunitats, a les persones que els visiten, no? Tota la gent que va de pas i que va allà a veure com si fos una font, no? Ha de ser bonic. Molt bé, més coses d'aquesta entrevista. Teniu algun altre serrell per repassar? Si no, podem passar... No, però no, robatori, sí. Vols parlar del robatori? No, també va ser curiós perquè primer quan ens vam alertar entre els que per WhatsApp han robat allò documents importantíssims i tal, i dius, bueno, a veure què ha passat i després... Bueno, és que... Jo no vaig ser, no, aquella vigília títol... érem allà. És veritat, no, però el que... mentre el que estaven títol... robant, la Laura estava allà ajudant-me el cotxe en marxa. Comprat, van ser els meus fills. Els llibres de la biblioteca són els del monestir. No, que això que dèiem també a l'inici, que havia estat notícia a tots els mitjans, diguéssim, o a uns quants mitjans, el fet aquest del robatori i no altres temes com el capítol general, a més de ser notícies, que també és cert que a l'inici la notícia era errònia, perquè sí que és cert que al principi va semblar... Bueno, o sigui, jo recordo algun titular de semblar que havien robat coses superimportants i, o sigui, com... molt més del que potser finalment ha semblat que era, no? O el que han transmès des del monestir de Poblet. Però vull dir que, a més això, que bueno, això... Jo crec que és bastant típic de cap de setmana així de pont llarg i, no?, que les redaccions també fan el que poden i a vegades dius, aix, aix...
No, i a més, la primera impressió és això, que és que s'havien dut pergamins antics o papers d'aquests ja d'un valor incalculable i al final el que van tocar era una altra cosa. Sí que volia fer un apunt d'una cosa que repeteixo sovint, eh? Malgrat que ens pugui cridar l'atenció o que diguis, bueno, tampoc era la notícia del segle i com bé dius, Laura, doncs mira, enmig un pont doncs, també potser agafa més bobada, però el dia que entrin a robar Poblet o a Montserrat o a no sé on i no sigui notícia vol dir que és un lloc que ja no interessa a ningú. També. O en un bisbat, eh? O en una congregació religiosa. No han entrat a l'arxiu dels Salesians. I la gent diu, Salesians, de què estem parlant? No? Doncs mentre... Si l'impacte del titular han entrat a robar Poblet és important, no és tampoc fet del robatori, perquè robatoris, doncs, desconec ara quants n'hi ha a Catalunya cada dia, però entenc que n'hi ha uns quants, sinó perquè dintre del titular hi ha un concepte com Poblet que tothom entén que és un lloc important. Mentre això continuï passant, no desitgem més robatoris a Poblet ni més problemes, però mentre Poblet o altres noms que ara he citat doncs, siguin un referent, vol dir que alguna significació té aquesta entitat i aquesta i el que passa allà amb la vida del país. Molt lligada a la vida del país, Poblet, per tota la història que acumula. Sí, està clar. Escolteu, fem una ullada als articles més llegits de la setmana, Roger. Sí, aquesta setmana tenim com a primer article l'article més llegit. És l'article en què explicàvem la celebració de la missa de Sant Narcís de Girona. En segon lloc hi tenim un article sobre la tardor i el sentit espiritual que té aquesta estació. En tercer lloc hi tenim l'article sobre el manifest contra la violència de gènere de l'UDIR que va presentar la setmana passada. En quart lloc hi tenim un article titulat Convertir les llàgrimes en espurnes que donen consol de Josep Miquel Bauset. I en cinquè lloc hi tenim un article sobre el llibre que s'ha publicat dels altres parroquians. Molt bé, gràcies, Roger. Comencem per aquesta petició de bisbe a festes de Sant Narcís. Va haver-hi la missa solemne, evidentment, el patró de la ciutat, i el que ha estat és fins ara l'administrador diocesà, Lluís Sunyers, qui va fer l'homilia, no? Però va haver-hi un moment en la salutació inicial que va dir, ostres, necessitem, no? És important que en una diòcesi hi hagi algú que va davant, no? Necessitem un bisbe, ho va dir amb aquestes paraules. Estrictament. Jordi. No, dos comentaris. Un de context, que les misses de festa major continuen sent significatives també. I enllaço potser una mica amb el que ara acabo de comentar, eh? Però que hi hagi un espai on, més enllà de la seva dimensió religiosa, d'un cop l'any, doncs, una veu autoritzada a l'Església pugui dir una cosa i que tingui gent que l'escolti, doncs és un bon moment per aprofitar. I no sempre s'aprofita bé. Ara faig una caricatura, eh? Però moltes vegades doncs, parlem de la Mare de Déu, sí, això està molt bé pels de dintre, però potser és precisament l'espai on no t'has d'adreçar tant els de dintre com els de fora. I, evidentment, dintre de respectant sempre els límits de les competències de cadascú, però és un bon espai doncs, on la gent on un portaveu religiós tingui l'oportunitat de dir una cosa significativa més enllà dels del seu ramat. No? I en aquest sentit, l'homilia que va fer el mossèn Lluís Sunyer anava molt en aquesta línia. O sigui, era una homilia... A mi em va agradar molt perquè... Era una homilia totalment comprensible per a algú que no fos de secta, eh? Que algú que no passés en tot l'any per un... no trepitgés en tot l'any una església o no tingués cap contacte amb el món eclesial, podria entendre, no? L'hauria entès i podria, doncs, fins i tot podria estar a favor, en contra o discutir-li coses. Però... tant pel llenguatge com pel contingut, jo crec que era una homilia molt adequada a un dia de festa major.
I la segona cosa, una cosa més periodística, clar, els de, ara criticaré una mica el Bisbat de Girona, però ho faré amb molt d'efecte. Ens van passar, a veure, clar, hi ha 10 misses de festa major de 10 bisbats de Catalunya i francament no podem anar totes. Alguns anys ens intentem anar alguna, però en aquest cas doncs, esperàvem que ens enviessin la informació des del Bisbat de Girona i ens van enviar l'homilia. I, de fet, molts mitjans es van fer la so només de l'homilia. Però la notícia estava, amb la, com ha dit la Laura, amb la intervenció inicial, on l'administrador diocesà doncs va dir bueno, estem aquí en aquesta situació una mica estranya i clar, ell no ho va dir amb aquest to, però és veritat que Girona ja fa un any i mig que espera en bisbe, perquè el bisbe Pardo va morir fa mig any, però com aquell que diu, ja feia un any que havia presentat per l'anunci perquè havia arribat a l'edat. I a veure, ho habitual és que en un any en llarg aquestes coses doncs, se solucionin. I ara, o sigui, aquesta, és veritat que hi ha aquesta interinitat més clara des de la mort al mes d'abril del bisbe Francesc, però clar, com ho vam dir, bueno, representa que quan va morir el bisbe el procediment de relleu ja estava en marxa. I si més s'ajunta doncs, amb el que ja hem comentat un altre dia aquí, amb tots els que els bisbes que ara ja es van jubilant i ara fa poc va també complir els 75 anys el bisbe de Sant Feliu i els que marxen altres diòcesis i tot això, doncs hi ha aquesta certa, diguem, expectativa o interinitat de dir que com quedarà el mapa dels bisbes catalans, no? Sí, esperem aquell WhatsApp que de cop fa aixecar, no?, els ulls de la pantalla i penses, xan, xan... Ja és aquí, a veure qui és. D'acord. Doncs seguirem esperant a veure si això es desencalla aviat. M'has fet pensar en això que deies d'on era la notícia, perquè sí, és un clàssic que els bisbats envien les homilies escrites que ja tenen pactades, però sovint on hi ha el suc o la intervenció més interessant és quan aixequen el cap del paper i improvisen. I dius, ai, mira, aquí... No, perquè al final també se suposa que quan tu fas un matí sobre un text preparat és perquè allò és important per tu, no? I bueno, en fi, que allò que no està previst acostuma a ser el més interessant. Mira, això els havia passat molt amb al principi els de comunicació del Vaticà amb el papa francès. Amb el papa, que sí. Quan les intervencions habituals, tant de l'Àngelus del diumenge com de l'audiència del dimecres, doncs el papa habitual és que duia un paper escrit i abans de que el pronunciés doncs ja teníem la nota feta i enviaven just quan acabava de pronunciar o quan començava l'acte i enviaven el resum als periodistes. I els hi va començar a passar que, clar, el que havia dit més interessant al papa en aquella audiència o en aquell Àngelus del diumenge no estava en el text escrit, perquè havia passat el que deies tu, que s'havia aixecat els ulls i havia començat a comentar. I es van haver d'acostumar a deixar de fer-ho així, tenir el text que el papa duia escrit, que el papa sempre té aquell text davant llegit, però que ell va improvisant, i tenir-ho preparat i llavors en funció del que deia arreglar-ho i de vegades fins i tot canviar-ho del tot perquè el contingut interessant estava en un altre lloc i llavors emetre la notícia o la nota a través dels canals oficials del Vaticà. Feia treballar la gent dues vegades, vaja. Sí, sí. Però és millor així. I bé, també com a periodistes, doncs també... Home, sí, si et desplaces... Sí, bueno. Clar, si et desplaces a cobrir un acte i has de sentir el mateix que et poden enviar, doncs ja no fa falta que hi vagis, tu. És quan vas a una conferència i hi ha un senyor que durant 3/4 d'hora llegeix un paper, dius, escolta, m'ho envia per correu electrònic i ja m'ho llegiré a casa. Sí, això no sé per què encara no s'ha corregit, eh? Ja no diria, no parlaria de prohibir-ho, però sí, animar que s'ho No, jo ho prohibiria per llei i amb penes penal, de causa pecat, penal. Pecat, capital. Va, escolteu, fem un salt. Una altra de les notícies més llegides, en aquest cas un article d'opinió, el del Miquel Bauset, Josep Miquel Bauset, monjo benedictí, que ha escrit sobre la mort de la filla de la Pilarín Vallès, que ha provocat, bueno, aquesta imatge, no?, que ha circulat, em sembla que era per Facebook, d'ella dibuixant... No? Instagram. Instagram. També, sí. Bueno, tot... Bueno, per tot arreu. No? Bueno, perquè ha mogut per tot arreu. Sí, no? Ella fent aquest gest doncs, de posar color, no?, i aquests estels en el taüt de la seva filla.
Bueno, sempre és un personatge que l'hem comentat moltes vegades, no? Aquesta capacitat de transformar les situacions i de posar-hi color i llum, no? I de donar esperança i, en aquest cas, consol, no? El mateix exercici que hauria estar vivint ella enmig de, com diu l'autor, no? El Bosset, enmig de tant de dolor com ens podem imaginar que provoca una situació així. Us ha cridat l'atenció, Jordi, tu també volies fer algun comentari de... No, més que comentari, destacar-ho, vull dir, quan ho vam veure va ser una foto molt impactant i molt tendra, és una foto amb una humanitat extraordinària, és inconcebible la situació d'acomiadar un fill o una filla, i la reacció de la Pivarin és que és, bueno, és el personatge. O sigui, no, jo crec que en aquest cas no és tant el que puguem afegir o dir, perquè és que un cop has vist aquella fotografia, no, en aquest cas la imatge, ja hi pots posar paraules, que la imatge parla per si sola. Però crec que és important això, doncs destacar-la, perquè qui no s'hagi aturat en aquella foto, que s'hi torni a aturar, perquè realment és una foto amb un relat vital a darrere impressionant. Teniu aquí la reflexió, la podeu recuperar, també la fotografia al nostre web, en aquest blog de Josep Miquel Bosset. Sí, jo no hi afegiria res més. Hem parlat altres vegades d'aquesta capacitat d'ella, de com transformar les situacions o de com viure-les intensament, perquè no fa l'efecte que ella la vida la viu molt conscient. I això és un do segur, i és un regal, doncs, poder-ho veure en d'altres, no? I que sigui font d'aprenentatge. Des d'aquí, una abraçada molt forta a Pilarín Vallès i a tota la seva família. I si us sembla, acabem amb els més llegits. Dèiem que també hi ha aquesta notícia del llibre que parla dels altres parroquians. Sí, Roger, ens en fa 5 cèntims. Sí, és un llibre que es publica ara, no? I és un llibre de Francisco Javier Rodríguez. Parla una mica de la immigració a les parròquies, no? D'aquest fenomen, diguéssim, una mica d'immigració a les parròquies i com s'ha viscut això. També una mica jo el que veia interessant és com aquesta relació de, bueno, el que relaciona una mica és la varietat de cultures i com això va afectar i continua afectant a les comunitats, no? I com, doncs, sorgeixen noves tradicions o es combinen tradicions, i una mica és un recull d'això, no? Hi ha diverses entrevistes i això, no sé vosaltres què us sembla, o si també que com ho heu vist, no? Però una mica seria això. Fa el símil amb els altres catalans. Deia, que anaves, no? Pensava que anaves a dir vosaltres que ja hi éreu. Dic, home, no m'he atrevit a dir-ho. No, però ja... No, però deia que, o sigui, això em va... sembla curiós, no?, que deia aquest article l'ha fet el Víctor i li preguntava d'on havia sorgit una mica la idea de fer aquest llibre, i l'autor deia els pares són nascuts fora de Catalunya i a l'habitació hi havia la típica imatge del Crist Natzarè i al seu costat la Moreneta en perfecta harmonia. I em feia gràcia com això, no?, que explica molt bé com la idea de... Imagino, perquè la veritat és que no he llegit el llibre, però imagino que explica molt bé com l'origen de pensar... Anem a parlar d'això, no?, dels altres parroquians, que són aquestes persones que van emigrar i que es van vincular a les parròquies o a les comunitats amb altres tradicions, amb altres cultures i això, no? I que estaven en perfecta harmonia o que han conviscut en perfecta harmonia, lògicament. A mi el que em sembla important és sobretot que recollir testimonis que aviat no els podem recollir. És un fenomen no només religiosament, sinó socialment importantíssim,
I de fet, corregiu-me si m'equivoco, crec que una de les coses que diu és que hi ha molt de material que tampoc està encara treballat, i però si aquell material ara era el moment de pràcticament les últimes oportunitats per mantenir-lo, i perquè més endavant, doncs, quan es continuï estudiant això, doncs hi hagi alguna font d'on veure, perquè d'aquí poc ja no hi serà. És allò que fa pensar, no?, la funció social de memòria que es pot fer des del periodisme i que és molt important, no? A vegades sempre fixant-nos en la novetat i en l'actualitat, que és molt atractiva, però hi ha aquesta part de les veus que s'han de mantenir, no?, i que tenen sentit i poden dir coses també a les generacions futures, no? Perquè una societat sense memòria també és molt perillosa, no? I perdem d'on venim, les arrels, qui som, i sembla que tot allò que han après els altres no en puguem, no en puguem recollir res de cara a futur. Mm. De molt fet, bé, aquí parla de tres onades, diguem, molt diferents, que és la d'abans d'immigració procedent d'altres llocs d'Espanya, d'abans de la guerra, el període més vinculat a la guerra i sobretot la forta de a partir dels anys del creixement econòmic, per dir-ho així, del que en deien el desarrollismo, els anys 60-70, on són onades molt diferents, però hi ha aquest factor comú de la procedència. D'aquí uns anys, espero que es comenci a estudiar amb intensitat un fenomen que ara parlem en aquest àmbit com històric, però que es continua produint. I en aquest cas amb immigració, generalment molt més procedent de fora d'Europa, però que també moltes vegades el lloc d'aterratge que tenen són les parròquies. I a més, en aquest cas, en la situació actual, on ja no només l'aterratge són les parròquies catòliques, sinó que també hi ha tot el que són les comunitats protestants, o que són també gent que prové del món musulmà, etcètera, però també aterren al final dels llocs que tenen per enganxar-se a la vida del nou país on han de viure, doncs és la comunitat religiosa de la referència que troben. I el que faci o no faci aquesta comunitat religiosa serà molt important per com aquest procés d'instal·lació en el país i de convivència doncs funcioni o no funcioni. Mira, ara afegeixo una anècdota personal. L'altre dia xerràvem... Bueno, mira, estàvem fent la castanyada, vam celebrar la castanyada al poble i vam estar xerrant amb unes noies que eren caps d'un agrupament i estaven implicades a diferents nivells, no? I àmbits i grups. I deien com havia afectat la pandèmia i molt en la mateixa continuïtat dels grups, en el lleure educatiu, la continuïtat en els voluntariats, el que això havia estat un sotrac. N'hem parlat aquí algunes vegades també, però assenyalaven, per contrast, la necessitat de que hi hagi comunitats i llocs on la gent es troba i es relaciona i es coneix i, no?, fa xarxa i... Perquè una societat sense aquestes estructures és que, bueno, al final és l'arquetip perfecte de l'aïllament i del desarrelament i de l'individualisme més ferotge i salvatge, no? Que quan hi ha dificultat, doncs, cadascú s'ensorra en la seva misèria. En canvi, doncs mira, si compartim les misèries, crec que sigui plegats, no?, allò és molt més suportable i ens fa més humans, no?, per dir-ho d'alguna manera. Em va agradar perquè vaig pensar, mira tu, tant troba gent que té discurs, no?, i que té les coses i els principis clars, i bueno, va ser encoratjador veure que encara hi ha petits focs, no? La parròquia també era el lloc del, bueno, no sé, com les cases, no?, que fa relació, o sigui, parla del lloc on hi ha un foc, un caliu, no?, i un allò entorn la taula, no? Bueno, en fi, això, que tant de bo hi hagi per molts anys comunitats que es troben i que, no?, pel fet de ser i existir ajuden a que d'altres que venen de fora puguin també formar-ne part en algun moment i no estar sols. Bé, he fet el sermó. Us ha agradat o no? Sí, molt bé. Molt. Sort Laura. Sort Laura. Molt bé, no sent llisterri. Escolteu, deixem aquí la rebotiga de Catalunya Religió. Gràcies una setmana més per escoltar-nos.
i ens retrobem dijous vinent. Gràcies, Roger Vilaclara, Jordi Llisterri, s'acomiada també d'una servidora, Laura Mor. Fins aviat. A veure. Catalunya Religió. Sor Laura.